som Fàtima, Naira, Yasmin i juntament amb Jonai, Derek i Ryan som les creadores del joc Comprar Comarques. Aquest joc tracta de comprar 4 comarques de cada província. Quan comencem el joc, cada jugador té 16 bitllets i a cada volta li donarem un bitllet més. El jugador o jugadora ha de respondre preguntes per aconseguir les comarques i si les encerta ha de comprar la comarca amb els diners. El joc acaba quan hi ha un jugador que ha comprat 4 comarques de cada província. Objecte: ha aconseguit 4 comarques d'una mateixa província. El mínim de jugadors en aquest joc és de 2 i el màxim de jugadors són 4. I es pot jugar a partir dels 8 anys fins als 99. Un tauler, 4 fitxes, un per cada jugador o jugadora, 48 cartes amb les preguntes i 20 bitllets de 5 euros, 20 bitllets de 10, 20 bitllets de 20, 20 bitllets de 50, 20 bitllets de 100 i 20 bitllets de 200. Funcionament. Primer repartim 17 bitllets a cada jugador. Segon, posem les fitxes a la primera casella de sortida del tauler. Tercer, comença a llançar el dau el que tregui el número més alt i després es continua en el sentit de les agulles del rellotge. Quart, quan caus a una casella has de respondre correctament a la pregunta per poder-la comprar. Si ja està comprada, li pots comprar al seu propietari o tornar a llançar el dau per caure a una altra casella. Cinquè, el joc continua amb aquesta dinàmica i acaba quan un jugador o jugadora aconsegueix 4 comarques d'una mateixa província.